el drac de vora llibres. Nens i nenes, petits i grans, començarem amb aquest gran espectacle per tots vosaltres. El primer personatge que coneixerem no serà el drac, sinó el pirata Pinxo. M'han dit que ets un gran pirata i només tens quants anys? 10. Només tens 10 anys i ets un pirata. Com has aconseguit ser pirata? Jo cuidava els xais de l'avi. Els xais de l'avi cuidaves? Sí. I com el vas convertir en pirata? Em vaig enterar que el meu pare era pirata i es havia perdut i el volia anar a buscar. Ah, sí? Sí. I vaig anar a una escola de pirates. Una escola de pirates? Sí. I què més? Vam anar a buscar un tresor. Vau anar a buscar un tresor? Sí. I què va passar? Vaig haver de lluitar contra un drac. Contra un drac? Sí, però estava refredat. Qui, tu estaves refredat? No, el drac. I què vol dir que estava refredat? Que quan tossia travia foc per la boca i em cremava les orelles. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ah, sí? Sí. I després què va passar? Que tenia mal de ventre. Qui, tu? No, el drac. El drac? I això què vol dir? Que estirava pets de drac. Ai, quina pudor. I després què va passar? Vau trobar el tresor? No, va esclatar un volcà. Ah, sí? I n'has a veure més aventures? Sí, més aventures amb en Butzi. No, jo no! Calla, Butzi. Calla. Amb en Butzi així anirà a veure aventures. Sí, i lluitarem contra pirates. Estàs sonat? Calla. Calla. I després, què més? Lluitarem contra un kraken. Està boig! Calla, Butzi. No vull callar. Calla, calla. No vull. Va, pareu. És que està sonat. Calla. Em sembla que en Butzi està nerviós i vol sortir. Bueno, que surti. Doncs ara coneixerem en Butzi, l'ocell boig. Sí, adeu, nens. L'ocell, Butzi. Butzi, cuidado. Butzi, tranquil, Butzi. No em piquis. Tranquil, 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 tranquil. Aquí està el gran Butzi. Amics meus, aquí tenim... Deixa el barret. Aquí, després de viatjar per molts països de tot el món, he descobert l'ocell boig, en Butzi, el voltor esbojarratos, el voltor boig. Voltos esbojarratos, voltos esbojarratos, el voltor. Ets tu el voltor. Jo? Sí, el boig. No estic boig! Bueno, és el nom científic que donen a la teva espècie. Doncs que no es posin a la meva espècie. Com veieu, és un voltor, mira que maco, quines plumes. No et toquis! Mireu quin bec que té. Aquest voltor és una cria, és petit. No soc petit! Sí, encara no pot volar, mireu quines ales. I tu què, que pots volar? Bueno, jo no. Mireu, aquest bec és tan dur que pot trencar, menja ossos d'animals morts. I tu què, te'ls menges vius? Amb aquest bec és tan dur que pot trencar qualsevol tipus d'os. Ai, Butzi, ai, Butzi, Butzi, m'enfadaré, Butzi, Butzi. M'enfadaré. Bueno, sabeu què? Farem un joc de màgia, i en Butzi m'ajudarà. Vale. Veus aquesta corda, Butzi? Sí. L'has d'agafar per una punta, vale? Sí. No, per aquí no, per baix. Per baix? Sí, per aquí. I sobretot, Butzi, no la deixis anar. Vale. Butzi, que dic que no la deixis anar. Vale. Ho has entès? Sí? Sí. Butzi, no la deixis anar. Vale. Vale, la tens ben agafada? Sí? No la deixaràs anar? No. Butzi, que m'ho espatlles tot. Va, agafa-la bé. I no deixis anar, segur? Sí? Sí. Butzi. Va, fes-ho bé, agafa-la bé, per l'altra punta, vale? Sí. I no deixis anar, vale? Sembla que ho ha entès, sí? Vale, no deixis anar, ara comptarem a 3. I quan compti 3 la deixis anar. 1, 2 i 3, deixa-la anar. Com que no? Deixa-la anar. Si no deixes anar no brenes. 1, 2 i 3. Oh, s'aguanta. Màgia. 1, 2, 3. Molt bé, un aplaudiment per en Butzi, que ho fa molt bé. I ara... No, maleta, no vull anar a la maleta de Butzi. Ai.
Bueno, ara tenim una altra sorpresa. Ja toca l'hora de conèixer el drac de vora llibres. Drac! Va, desperta! Drac! Aquest és el drac de vora llibres. I junts hem fet un llibre, Sant Jordi i el drac de vora llibres. Sí, Valdivert. Aquest llibre el podeu trobar a les parades de totes aquestes llibreries i si voleu després de l'actuació puc signar-la. Però no te'l mengis, És que m'agrada molt. a mi també m'agraden els llibres i no me'ls menjo. Vale, de fet ja no ho faig, abans ho feia. Perquè Sant Jordi se't volia menjar. Ai, no, tu volies menjar Sant Jordi. Sí, I què va fer Sant Jordi? Sant Jordi em va explicar contes. Et va explicar contes? Sí, Ah, i així t'anava explicant contes perquè no te'l mengessis. sí, I quin contes et va explicar? la caputxeta vermella. Ah, sí? Sí, i Patufet. Patufet? Sí, molts altres. Ah, sí? Sí, I Sant Jordi, sabeu, es va convertir en un contacontes. I el drac, en un drac, de vora llibres. però si voleu saber de què va, heu de llegir, podeu llegir el llibre a partir de 7-8 anys, amb molts dibuixets i és molt maco. Sí, Però no us l'explicarem, perquè si no té gràcia, però us explicarem un altre conte, el de la caputxeta vermella, però amb la seva versió. sí, sí, sí. Sabeu la caputxeta vermella? Que va anar a casa de la iaia a portar-li menjar. I qui es va trobar pel camí? El llop Ah, sí? I què va fer? va enganyar la caputxeta. Va enganyar la caputxeta. Sí, I qui va arribar abans? el llop El llop. I es va disfressar de... de la iaia. I què va fer quan va arribar la caputxeta? Què li va preguntar? Iaia, iaia, quins ulls tan grans que tens. I què va dir la caputxeta? Ai, el llop. Són per veure millor. I la caputxeta, Pues si vols veure millor, posa't ulleres. em sembla que això t'ho inventes. I després va dir, iaia, iaia, quines orelles tan grans que tens. I què va dir el llop? Són per sentir-te millor. I la caputxeta, Pues si vols sentir millor, compra't audífons. em sembla que t'ho inventes. I què més? I després va dir, iaia, iaia, quina boca tan gran que tens. A veure si rentes les dents. Em sembla que t'ho inventes tot això. I què més va passar? Oh, el llop es va menjar la caputxeta. Pobra caputxeta. Oh. Però tranquil, que va arribar el caçador. Ah, sí, va arribar el caçador i li va obrir la panxa. Rac! I què va trobar dintre la panxa? A dintre la panxa va trobar 2 xais. 2 xais? Sí, una vaca, Una vaca, un gosset, un gosset, 2 ànecs, 2 ànecs, una tele una tele, i una rentadora. una rentadora. Però com pot cabre tot això? I on era la iaia i la caputxeta? La caputxeta mirava la tele i la iaia feia servir la rentadora. A dintre la panxa del llop, si no hi caben. Que hi has estat, tu. No. I doncs, I després com va acabar? pues la iaia es va casar amb el caçador. Ah, sí? I què més? Van posar una botiga que venien els 2 xais, les vaques, els bous, els gossos, els ànecs, I la rentadora i la tele, tot el que van trobar dintre la panxa. em sembla que t'ho inventes tot. No, és així, és així. Bueno, senyor Drac, hem de deixar pas als altres personatges que hem portat. Ah, sí. Aquest és el Mico Coco. Mico Coco. És un mico molt simpàtic que vaig trobar a les illes Cookie. És molt simpàtic i és molt intel·ligent. I com que és molt intel·ligent, farem una prova, si trobo aquí el drap vermell, li taparé els ulls i haurà d'endevinar el que tinc a la mà sense veure-hi. Li tapo tots els ulls. No veus res? Fa picor. Fa picor. Bueno, tranquil. Doncs ara has d'endevinar el que tinc a la mà. Què tinc? No ho sé. No saps? No. No saps. Bueno, te dono una pista. És de pell. De pell. Ah, és un cocodrilo. No és un cocodrilo, però té diners. Ah, un cocodrilo milionari. No és un cocodrilo milionari. Mira, t'ho dic, és una cartera. Ah, una cartera. Farem una segona prova, que aquesta segur que l'adivina.
perquè és molt fàcil. És molt fàcil, on s'ha amagat aquesta prova? Aquí. Mira, aquí tinc una altra cosa que també és de pell. Què és? Un cocodrilo, No és un cocodrilo, una cartera. no és una cartera. Mira, és de pell i està als arbres. Un mico macaco. No és un mico macaco, però els agrada molt als micos macacos. Una mica macaca. No, és un plàtano. Plàtano, jo vull el plàtano. Nyam, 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 nyam. Bueno, abans de que te'n vagis, explicarem un conte, una altra versió de la Caputxeta Vermella, però deixa el plàtano Vull el plàtano. per després, si ho fas bé. Perquè, juntament amb en Butzi, i explicarem el conte de la Caputxeta Vermella, però ara parlant a l'enrevés. Hola. Hola. Doncs en Butzi, parlant a l'enrevés, o sigui, és en castellà, ho sento, en vez de lobo, parlant per síl·labes al revés, és bolo, i en vez de abolita, talibola, en vez de caperucita roja, tatirupicajarro. Vale, és molt fàcil, és com supercalifragilístico espialidoso a l'enrevés, és dosospialidístico frágil calisuper. Sí, fàcil, no? Parlaré a l'enrevés, jo faig de narrador, el Mico, Sí, el Mico fa de llop, sí. i en Butzi fa de Caputxeta. Per què de caputxeta? Perquè tens veu de nena. No tinc veu de nena. Bueno, va, no us bralleu. Vale, començarem. Habita cirupecajarro por el quebos, do Juan de Perrente. Ñoco, un bolo. ¿De dónde va esta cirupecajarro? Había la saca de mi talibola. Porque la no mi carras mai s'apride. Sí, es gra, bolo. Y el bolo ñargana ta cirupecajarro y goce tesen a saca de la talibola. Pues de Tandea. talibola, neste sagio tan tes gran. Perdó. Talibola, nasto sagen tan gran. Errapate verjorme. Talibola, neste jarro tan tes gran. Errapate oír jorme. Talibola, neste jarro tan tes gran. Errapate merco. I a talibola cosa de tapecos i bum, bum, nyac, nyac, bum, bum, bang, nyac, bum, bum, tasqueta molt bolo. Te toquen se ha bacado. Nif! Bueno, aquest potser no ho entès res, però és el conte parlat a l'enrevés de la Caputxeta Vermella, perquè avui va de contes. Però tenim altres personatges molt divertits aquí. Doncs deixarem a l'ocell Butzi. Tranquil. Vale, i ara el Mico Coco, cap aquí. I abans de conèixer els altres personatges, volia explicar una cosa de llibres, perquè avui és el dia de Sant Jordi. Avui és el dia de Sant Jordi. I els llibres, com sabeu, els llibres són una mica màgics. Tenen màgia perquè ens porten a viatjar per molts països, per molts de llocs. Podem anar al futur, al passat, podem anar a l'espai. Doncs mireu, aquí hi ha un conte que és màgic, és d'un mag, però és algo molt especial. Mireu, aquest conte està en blanc, veieu? Té totes les pàgines en blanc, aquest conte. Doncs ara, si com que és màgic i vosaltres teniu màgia, la màgia dels contes i els llibres, que avui és el dia del llibre, bufeu. Vale, apareixen els dibuixos, però falta color. Necessitem color. A veure, digueu un color per aquí. Algú ha dit vermell, bufem. Aquell nen de vermell ha dit vermell. I apareixen ja el color vermell, perquè els llibres tenen màgia. Llegiu que hi ha màgia. Però avui us presentaré un llibre molt especial, perquè és Mr. Book, el llibre que parla. Hola, nens. Aquest és Mr. Book, un llibre que parla, l'únic llibre que parla. Hola. Te veig encara trista. Sí, Per què estàs trist? perquè alguns nens no llegeixen. No llegeixen? No. I què passa amb el llibre? Quan no llegeixen estan els llibres com dormits, com morts. I després, si es llegeixen, es desperten. Ah, sí? I creus que llegeixen poc? És que miren molt la tele, els ordinadors, les tablets, els jocs d'ordinador i tot això. Ah, sí? Però mira, aquests nens, que us agrada llegir? Sí? Sí, diuen que sí. Ah, sí? Ja estic més content. I per això, mira, aquí a la festa del llibre tothom està comprant llibres i els agrada molt. Ah, doncs ja estic content. Bueno, Mr. Book,
et deixem perquè tenim aquí encara dos personatges més molt simpàtics. Sí, ja veureu qui són, sorpresa, però ara ve un personatge molt simpàtic. Quiet, no em moguis, quiet. Mireu, aquest personatge és... Quiet, no te'n baixis, Mira que tinc, és en Floppy, mira, menja. Floppy, menja. Ei, Floppy, saluda la gent. Molt bé, Floppy, mira, és molt simpàtic, és com un mapatge petit, molt petit, és molt simpàtic, mireu que simpàtic. Ah! No te'n vagis. Ara m'ha mossegat, m'enfadaré. Floppy, què ha passat, Floppy? Ah, espera't, Floppy. Mireu, tinc una idea. Floppy, ara es despertarà. Floppy. No es desperta? Floppy. Què farem? Ah, ja sé. Fem així. Sembla que ja està bé, ja s'ha despertat ja. Floppy, mira, Floppy, mira què tinc per aquí. Tinc un vas. Floppy, aquí. Floppy, mira, Floppy. Així. Li agrada molt això, Floppy, ei, que no podrà... Floppy! S'ha encallat, Floppy. Aquí, Floppy. És molt simpàtic. Floppy, saluda la gent. Molt bé, Floppy. Molt bé. Vale. I ara queda, per últim, l'últim personatge i molt simpàtic de tots. L'últim personatge, que és... Desperta. Aquest és el gos d'Uki. És molt simpàtic. Saluda la gent. És molt simpàtic. Duki. Que saps? És molt intel·ligent, que saps parlar? Com que no? Sí, tu saps parlar. Sí, segur que saps parlar. No! Veus, saps parlar? No! Que sí? No! Sí que saps parlar? No! De fet, saps parlar en anglès, No! Que sí? Yes! Veus? Ui! Molt bé, sap tots els idiomes. Doncs m'ajuda a fer un joc de màgia que aquí necessitem un mocador. Mireu! Aquest mocador agafarà en Duki, l'aguantes perquè farem un joc de màgia i el canviarà, farem un joc de màgia i el canviarà de color. Vale? El canviarà de color. Què? Com que se l'ha... On té el mocador? Que ha caigut, se l'han portat al vent. On té el mocador? Bueno, tinc un altre mocador, cap problema. Tinc un altre mocador. El posem aquí. Vale? No el perdis, sobretot no el perdis. Doncs farem que aquest mocador canviï... Què? El què? On té el mocador? Oh, què farem sense mocadors? Què farem? Bueno, sí, tinc una cosa. Tinc una bola màgica aquí, mira, tu aquí. M'aguantes aquesta bola? Bueno, millor que no l'aguanti, perquè, deixa-la, perquè encara se la menjarà. Treu la bola a la boca, treu la bola, vale? La guardaré a la butxaca, perquè si no se la menjarà. Com és que té aquí la bola? Com és que té la bola aquí? No sé què fa aquest gos, perquè és una altra vegada. Una altra bola, no sé d'on te treu tantes boles. Ai, Duki, què fas? Per què fas coses rares? Oh, una altra. I una altra. Però és màgic aquest gos. Mira,
no podem fer mocadors, no puc fer el de la bola, però farem el d'endevinar el que hi ha aquí dintre. Ho veurà bé, això? Ho veurà bé? Hi ha algú que vulgui sortir? Bueno, és igual. De voluntari? Aguantar això només. Sí, tu. Agafa el sobre, així ensenya'l, però no el toquis, vale? I ara en Duki ha d'eliminar el que hi ha. Duki, digues què hi ha dintre del sobre, que hi ha escrit una paraula. Què hi ha escrit? Ho saps? No! Com que no ho saps? Pensa bé. Què hi ha escrit? No! Com que no? Sí que ho saps. Pensa, què hi ha escrit? Concentra't. No! Sí, va, segur que ho saps. Hi ha una paraula petita. Què hi ha escrit? No! Home, pensa, sempre ho fas bé, va, digues, què hi ha escrit? No! Com que no? No! Sí, home, va, un últim intent. Què hi ha escrit? No! No? No! Avui no té el dia. Segur? No saps el que hi ha? No! Bueno, Lluís, hauràs d'obrir i ensenyar el que hi ha escrit. Pots ensenyar el paper que hi ha escrit? A veure què hi ha escrit. Què hi havia escrit? Avui no sembla que no ho he adivinat. Ai, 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 xan, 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 xan. No! Hi havia la paraula no, l'ha adivinat. No! Moltes gràcies, Lluís. Moltes gràcies. Moltes gràcies, ja pots tornar. Un aplaudiment per en Lluís. I com que en Duki ho ha fet molt bé, tinc una sorpresa per en Duki. Mira, t'agradarà. T'agradarà això, Vale? Aquest os, li encanta aquest os, li encanta. Ai! Cuidado, Duki. Ai! Oh! Duki! Ai! Vés en compte. Au! Duki! Au! Vés en compte, això. Ai! Au, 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 au! Vés en compte que em faràs mal. Ai! Duki! Sisplau! Duki! Doncs mira, perquè no em facis mal, farem una cosa. Aguanta així, aguanta l'os així, vale? Sí? Ai! Oh! Val més que ens tornem cap a dintre i et deixareu sense... Bueno, tranquil, te deixo l'os. Digues adeu. Molt bé. Adeu, adeu, adeu. Doncs, aquí acaba aquest espectacle de Sant Jordi i el drac de Roda Llibres.